Soc l'Òscar, soc doctorant en Psicologia Social a la Universitat Autònoma de Barcelona. A part d'això, jo soc terapeuta ocupacional, treballo en l'àmbit de salut mental, a la clínica, al Consorci Sanitari de Terrassa. Són dos mons que sembla que no estiguin ben junts, però per mi són ben diferents, que és el món de la clínica i el món acadèmic. Però jo intento, amb aquesta investigació, donar-li una mica de sentit a ambdues coses. Moltes de vosaltres sabreu el que és el chemsex, si més no, segurament n'heu sentit a parlar alguna vegada. Si no ho heu sentit, us en faig 5 cèntims. L'objectiu una mica de la xerrada no era explicar-vos tant què és el chemsex, al final és una cosa que podeu buscar a la Wikipedia, hi ha molta informació sobre això, però justament la xerrada va una mica sobre aquesta desinformació i volia centrar-la en com el coneixement científic té un impacte en la concepció que fem dels fenòmens i d'aquest fenomen que és un fenomen social, al final que és el chemsex. Bé, us he posat la definició. Chemsex es defineix com a l'ús intencionat, és a dir, amb propòsit de substàncies psicoactives per mantenir relacions sexuals. És a dir, no és el mateix que tenir sexe mentre vas drogat, és diferent, sinó que tu fas un ús sexualitzat de la substància. Aprofites els beneficis que t'aporta aquella substància per millorar, per prolongar les teves relacions sexuals. No és nou l'ús de substàncies en el sexe, ni és purament propi del col·lectiu gay, ni bisexual, ni d'homes que tenen sexe amb homes, però el chemsex es defineix com l'estudi d'aquest fenomen dins d'aquest col·lectiu en concret. Tot i així, ara veurem, hi ha investigacions arreu del món en què han obert més enllà, amb dones trans, també amb dones, amb lesbianes, etc. Es va ampliant una mica això. Però avui parlarem de chemsex entre homes i gais bisexuals. Varia, segons els estudis, com estic dient aquí una mica, però sí que hi ha una sèrie de peculiaritats que són a l'ús de substàncies específiques, és a dir, hi ha una sèrie de substàncies que a molts estudis es conceben com a substàncies chemsex, hi ha substàncies que no entrarien aquí, això encara està una mica en discussió i depèn de cada article variant. Però sí que us volia remarcar, ara us faré una mica l'explicació històrica d'on sorgeix l'estudi del chemsex, com es comença a generar un problema, com es problematitza i què està passant en els últims anys amb aquest fenomen. Aquí havia ficat el perfil poblacional que a molta gent li sorprèn, però normalment és un home adult de 35 anys amb un bon nivell socioeconòmic, amb estudis. Hi ha un perfil que quan tu estudies, o jo que treballo en l'àmbit de salut mental, quan tu treballes en centres de drogodependència, normalment s'entén que aquella persona drogodependent o un problema amb les substàncies serà una persona de baixos recursos econòmics, de determinat nivell d'estudis. El chemsex no, el chemsex té aquesta peculiaritat. Això us ho he posat molt ràpid, és un ABC del chemsex, això és una dinàmica que vaig fer en una altra xerrada i els preguntava a la gent que em definissin algunes d'aquestes paraules. Com podeu veure, la gràcia de tot això és que es fan servir una sèrie de terminologia, una sèrie de codis, una sèrie de significats que són compartits dins del chemsex però que fora del chemsex perden una mica el sentit. Alguns es poden compartir en la cultura gay en general, però, per exemple, tenim el diminutiu d'algunes substàncies, com la metamfetamina, que es defineix com a tina, el término doblar, que és aquesta sobredosis, a vegades intencionada o no, amb certes substàncies, etc. I moltes de les pràctiques sexuals que es poden tenir dins de la pràctica del chemsex o fora. Això per què us ho poso? Us ho poso perquè ens ajuda a comprendre que el chemsex és un fenomen per si mateix en el moment en què hi ha llenguatges i significats que es comparteixen i que s'entenen dins d'aquest context. Les substàncies també, tot i que no són únicament el chemsex, tenen un ús específic, és a dir, a vegades es fa servir la metamfetamina perquè se sap que és entactògena, és empatògena, és a dir, genera la capacitat d'empatitzar més ràpid amb una persona en determinades dosis, però també facilita la percepció o altera la percepció sensorial, per tant té un benefici en aquell moment en el sexe. La mefedrona també, per exemple, el GHB, el ser un depressor, ajuden molt a la desinhibició, en aquell moment de busco contacte amb algú, em costa. La gent troba aquesta desinhibició. Els poppers, suposo que molta gent sap per què serveixen els poppers o quins efectes tenen al sexe. I també inclòs aquí els fàrmacs antiimpotència, com són el sildenafil, tot això és el Viagra, bàsicament. Això és important a l'estudi del chemsex perquè hi ha unes interaccions entre fàrmacs químics, que avui no és el tema de la xerrada, però és bastant important en termes de salut per considerar. Perquè al final no ho he explicat, però el chemsex normalment es fa al voltant de festes privades o en cases, que és conegudes com a chills o arrichills, en el que la gent pot passar moltes hores, molts dies, mantenir relacions sexuals amb moltes persones i consumint un gran nombre de substàncies i molta variació entre elles. Per tant, aquestes fan interaccions. Aquí us fico una mica de context. Per què me'n vaig als Estats Units als anys 60? Nixon, el president Nixon,
comença el que se'n diu la war on drugs, que és com aquesta guerra en contra les drogues. Després, vienen los soldados, con tot el problema de la heroïna, comencem a notar aquests problemes de les drogues als carrers i es genera com una problematització de les substàncies que, afegida a la crisi VIH-Sida, s'uneixen dues coses que són importants en el chemsex, que són sexe i drogues, i concretament ITS. Això em serveix per comprendre de quina manera s'ajunten històricament aquestes dues fenomenologies i de quina manera es comença a generar com una problemàtica en una població en concret, que són els homes gais als Estats Units, amb la crisi de l'VIH-Sida. Arrel de la problematització es comença a haver-hi una sèrie d'estudis, es comença a fer unes polítiques de persecució, prohibició, càstig, podríem dir-ne inclús, que ens porta a moltes de les conseqüències que hem viscut o que vivim avui en dia a la pràctica clínica, quan t'asseus davant d'un doctor a explicar-li quina és la ITS que has agafat o que et vols fer una simple prova d'ITS. La popularització del terme chemsex comença al Regne Unit amb un estudi que és el The Chemsex Study, que us poso aquí baix, de Bourne. Es fa en 3 barris de Londres, que són Lambeth, Southwark, Lewisham, no sé si ho he pronunciat bé, però són aquests. No sé si coneixeu Londres més o menys, però aquests són els barris com una mica perifèrics, per tant són uns barris que de per si ja contenen com una sèrie d'estigma social, però a part aquests barris s'acaben popularitzant com a certs barris gais o un Chueca, un poco de Londres, on la gent comença a fer aquest tipus de festes i es comença a popularitzar el terme, ajuntant chem amb sex, les dues paraules de químicos con sexo. Es genera aquest estudi, de Chemsex Study, i a partir d'aquí és quan la ciència comença a preocupar-se i comença a generar com aquest debat de hem d'investigar això, i es comença de forma indiscriminada, anem a investigar això. Clar, qui comença a investigar tot això? Evidentment és epidemiologia, és com una de les grans branques que comença a investigar tots aquests temes, és una preocupació. Això fa que esdevingui el chemsex un problema de salut pública. Aquí ho poso una mica entre parèntesis perquè és un dels qüestionaments que plantejaré a continuació. I aquest problema de salut pública, després tenim un autor, que ara us comentaré més endavant també, que ho discuteix d'una manera molt interessant i ens diu fins a quin punt estem generant un pànic moral, fins a quin punt estem fent un gramassa d'unes pràctiques sexuals, mentre hi ha estudis de substàncies que no criminalitzen altres estrats de la població, com podrien ser els homes heterosexuals. Qui estudia el chemsex i des d'on? A mi em preocupa més aquesta és la pregunta que faré avui, qui estudia, per què l'estudies, amb quin sentit l'estudies i quin efecte té la investigació en la realitat social que vivim nosaltres. Bàsicament des de la medicina, epidemiologia, he posat psicologia clínica, la social per diferenciar-les, jo estic fent un doctorat en psicologia social i era necessari fer això, sociologia, antropologia, però allà darrere us he ficat com una mica quines són les idees, teories, paradigmes, conceptes que volten al voltant d'això. Clar, depèn des d'on es miri, la perspectiva des de la que es mira el chemsex, esdevé una problemàtica, esdevé un fenomen, esdevé X cosa. Llavors, per exemple, us he posat el paradigma del risc, que en salut pública és molt habitual, és a dir, de quina manera concebem que una persona és capaç de prendre risc i com la podem acompanyar en aquest procés de decisions. El model biomèdic, que no considera potser tant l'acompanyament de la persona, sinó que directament criminalitza, estàs cometent un acte contra la teva salut i contra la salut pública, que això encara esdevé més perquè és un problema social, ja no és el teu problema, ja és un problema social. Des de psicologia, teories de la identitat, estudis de les minories, la teoria queer també acompanya moltíssim per comprendre aquest fenomen, la teoria de reproducció social des de sociologia, els estudis culturals des de l'antropologia i la perspectiva feminista que sense ella no s'hagués avançat avui en dia a l'estudi que tenim del fenomen. Aquí us he posat una definició que m'agradava molt, que és que el chemsex es defineix per un ambient sexual particular i un conjunt de condicions que s'uneixen en un moment particular de la història. Parla de substàncies, però si us n'adoneu la fiquen com al final, o sigui, aquí l'eix no està en les substàncies, sinó el chemsex és allò que es comparteix, és un sentit identitari, inclús en alguns casos, és una experiència compartida, és una narrativa compartida. Què fa que jo i una persona d'Austràlia puguem xerrar un dia de festa i explicar una experiència de chemsex que hem tingut i comprenem els mateixos codis culturals que hem viscut. És aquesta una mica unió global. 3 maneres de com jo, o la meva tesi se centra de comprensió del chemsex. 1, com a subcultura. Dins del que és la cultura d'homes gais i bisexuals, que és una cultura pròpia perquè té els seus codis i significats, hi ha una subcultura, és a dir, que comparteix certes idees amb la cultura dominant, que seria la cultura gai en aquest context, però alhora es diferencia per unes determinades pràctiques, com serien les pràctiques amb ús de substàncies.
Aquí també he posat la de tecnologia del self, i és que molts estudis ara estan virant des de la psicologia social cap a comprendre el chemsex com una forma, o l'ús de substàncies, perdó, com una forma d'identificar-se dins del grup social. Ostres, arribo nou a Barcelona i conec a un noi que em convida a un chill i de cop tothom consumeix substàncies. De quina manera em puc incloure en aquest ambient? Prenent substàncies, probablement. És això. Tot això ho estic dient sense fer com un judici, simplement estic dient, és una cosa que passa i es veu. I Minority Stress Theory, que és la teoria de les minories, que és que diu que les persones que formem part d'una minoria sexual i de gènere, pel simple fet de ser minoria sexual i de gènere, afrontem una sèrie de condicions de la vida que ens generen uns estressors i davant d'aquests estressors reaccionem de diferents maneres. Aquí em paro i problematitzo una mica aquesta teoria perquè és on jo estic aquí més capficat. Està bé entendre que tenim una sèrie de dificultats a la vida, que se'ns discrimina, que hi ha... Però aquesta teoria assumeix que les nostres estratègies sempre són com maladaptatives. No ens sabem adaptar a certes circumstàncies de la vida i les substàncies són una via d'escape. Poden ser una via d'escape, les substàncies es poden fer servir per pain relief, com per treure aquest patiment de la vida diària, però també poden no ser-ho. I aquí és on us he posat una mica aquí les conseqüències públiques d'aquesta concepció. Això són notícies que van sortir durant la monkeypox. Durant la viruela del mono van sortir com moltes notícies als mitjans, l'auge de l'VIH, la viruela del mono, el chemsex. El chemsex va començar a aparèixer a Espanya com relacionadíssim i després epidemiològicament es va demostrar que no tenia res a veure, o sigui, va haver-hi un xil on hi va haver una infecció de monkeypox i ja, la resta no tenia res a veure amb tot això. Però ràpidament ja ens ha portat aquí. Quin paper compleix la ciència en això? Molt, moltíssim. Som les persones que tenim el poder per generar contingut que després el mass media fa servir al seu aire. Llavors, crec que la ciència també té un compromís amb quant a això. Aquí apareixen els Critical Chemsex Studies, que es determinen en 3 eixos. Critical Chemsex Studies són una sèrie d'investigadors que decideixen estudiar el chemsex d'una forma diferent i diuen que aquests 3 eixos són com els rellevants o els que creuen que és necessari. Anar més enllà del risc. La persona pot assumir un risc, pot haver decidit assumir un risc, però hi ha més conseqüències a part del risc? La persona està fent amics perquè està acudint a festes homosexualitzades? La persona està gaudint de la sexualitat? Està aprenent noves formes o està explorant la seva identitat? També entendre les dimensions culturals. Els estudis biomèdics se centren molt en epidemiologia. A más B es igual a C. Si esta persona tiene estrés en su vida y esta persona se droga, segurament anem a entendre una mica més enllà de per què aquesta persona ho està fent. S'acaba de mudar a Barcelona, està arribant a una nova ciutat, ja havia practicat chemsex abans, quina relació té amb la substància prèviament, i les implicacions discursives, sociopolítiques i econòmiques, que són el que us he posat abans, una mica el mass media. Quin impacte té parlar de chemsex des d'una vessant com més criminalitzadora. Finalment, incloure el plaer. El plaer ha esdevingut un dels grans components en psicologia social en els últims anys digne d'estudi. El plaer és important, el plaer mou a les persones busquen fer coses pel simple fet del plaer i a vegades és una justificació més que suficient en aquest sentit. A vegades quan una persona t'explica per què fas chemsex, perquè m'agrada, perquè és divertit follar i perquè és divertit drogar-se. Anem més enllà. Quin problema, què t'ha portat aquí, quina mala vida has tingut, no? I aquesta explicació del plaer per si mateixa té un pes que no s'ha d'oblidar, en certa manera. Amb tot això no estic com banalitzant ni en tot cas estic com idealitzant el consum de substàncies. Sí que estic dient que és important comprendre-les des d'altres focus perquè justament el no comprendre-les des d'aquí, des de l'empatia, des d'una comprensió més holística, fa que les persones no vulguin atendre's. I això és un dels grans problemes que estem tenint avui en dia en la pràctica clínica, que és que les persones no es volen apropar als centres de clínica per com són tractades. Tenim un exemple de Drassanes a Barcelona, centre de drogodependència, per fer les proves d'ITS, tot en un mateix sac, i de quina manera tu vas allà amb quina sensació. Acabo, aquí havia ficat alguna... és una mica un resum de la xerrada d'avui. Hi ha altres... Aquests són els principals teòrics actuals, que són Bryan, Reis, Hekim, etc., que són els que estan teoritzant tot aquest tema dels Critical Chemsex Studies i que li estan donant una altra volta a tot això. I fins aquí, he anat molt ràpid, però fins aquí la xerrada. Science Queers.